L'Agència de Residus de Catalunya incentiva la creació d'una nova llei de residus basada en la implementació d'un model individualitzat de gestió que penalitzi econòmicament les llars que no separin la brossa i afavoreixi les que reciclen. El director de l'Agència de Residus ha valorat aquesta possibilitat per poder ajustar els nivells de reciclatge situat en un 30% a nivell català a les demandes europees que fixen que aquest nivell es situï al 50% l'any 2020. Hem de millorar molt més la recollida selectiva, hem d'atacar els grans productors, hotels, càmpings, restaurants, un territori com el nostre amb una alta presència turística a la costa i en determinats àmbits d'interior, cal fer-hi front. I també conscienciar el ciutadà que hem de reciclar molt més. Com? Molt clarament, hem d'anar a uns sistemes de recollida molt més eficients, porta a porta a contenidors intel·ligents, hem d'individualitzar la taxa. Al Camp de Tarragona, el volum de percentatge de recollida selectiva neta situa en gairebé un 28% per sota la mitjana catalana. En total s'han generat durant el 2016 352.111 tonelades de residus, una mitjana d'1,58 quilos per habitant i dia, per sobre la mitjana catalana situada en 1,36 quilos per habitant i dia. Per comarques, a diferència de l'Alcamp, que amb una mitjana d'1,28 quilos diaris per persona de residus es situa per sota la mitjana catalana, Tarragonès i Conca de Barberà n'estan per sobre, 1,64 quilos per habitant al dia al Tarragonès i 1,46 a la Conca, que això sí, ho compensa amb una bona gestió de la recollida selectiva per sobre la mitjana catalana, igual que la comarca de l'Alcamp. A l'altre costat, el Tarragonès, amb un 27,10% per sota la mitjana catalana, tot i tenir municipis exemplars, com Vilaseca, que situa el seu tant per cent de recollida selectiva neta en un 41,41%, o Torredembarra, amb un 31,79% per sobre la mitjana catalana. Des de l'Agència de Residus s'adverteix dels índexs baixos que registren les capitals com Tarragona i es remarca la necessitat que aquests nuclis es posin les piles en matèria de reciclatge.